de la Generalitat. Perdó, sí, senyor Carrizosa, perquè em demana la paraula. Por una cuestión de orden, presidenta. Senyor Carrizosa, sap que no existeixen les qüestions d'ordre, només els articles del reglament. Per quin article del reglament em demana la paraula? Por el que regula las cuestiones de orden, señora presidenta. Se lo puede informar el Senyor número concreto Carrizosa, del letrado. per què em demana la paraula? Por una cuestión de orden regulada en nuestro reglamento. Digui'm en quin article. Digui'm per quin article em demana la paraula o no té la paraula, senyor Carrizosa. Por el 39, señora presidenta, si es el que regula las cuestiones de orden. L'article 39 no regula les qüestions d'ordre, senyor Oiga, Carrizosa. no nos haga aprender de memoria el reglamento. No, perdoni, vostè, per a parlar en aquest hemicicle, ha de dir-me per quin article em demana la paraula. No es verdad. Senyor Carrizosa, no té la paraula. Li he pagat el micròfon. No hi ha qüestions d'ordre. M'ho acaba de confirmar el lletrat. No hi ha qüestions d'ordre. Li he demanat per quin article em demana la paraula. Com que no sap per quin article em demana la paraula, no té la paraula. Passem a la següent pregunta.